No m'imaginava que algun dia em veuria fent això, de detectiu públic, vull dir. Sona estrany, però encara ho és més per jo. No era aficionat a les novel·les ni res semblant. Tampoc crec donar-ne el perfil. Passa l'obsessió pel detall i la meva tendència al Gin Lemon que em varen despertar aquesta afició inesperada. És apassionant el fet de descobrir. No faig sinó obrir-les, les coses, va dir aquell. Sabia de què parlava. Com podia imaginar que la conselleria amagàs tant de secrets? Expedients, subvencions a escoles d'èlit, inspectors despatxats, òrgans de control controlats, claustres coaccionats. Els casos s'anaven acumulant a la meva taula. Però deixeu-me que em presenti. Marcel Froc, professor de matemàtiques que no en té res d'investigador. O bé, al manco, això és el que em pensava.